Hola, què tal? Molt bona tarda. L'atur segueix baixant al Vallès Occidental, però puja a Terrassa. Després de dos mesos de recuperació, el nombre d'aturats torna a créixer a la ciutat, però ho fa de manera molt lleu. Coneixerem amb més detall aquestes dades i la valoració que en fa la patronal SACOT, però abans altres titulars d'aquest dimarts 6 de maig. Aquest dimarts i dimecres, més de 2.100 alumnes terrassencs de sisè de primària fan la prova de competències bàsiques. La novetat d'aquesta edició és que s'afegeix un full adjunt per respondre a les preguntes tancades en totes les matèries. El Consell Comarcal inicia els tràmits per atorgar els ajuts de menjador per al proper curs. Entre el 9 i el 21 de juny, els ajuntaments de la comarca hauran de presentar les sol·licituds que han tramitat les famílies. El canvi climàtic podria fer augmentar els nivells de pol·len a Catalunya. Les plantes tendeixen a incrementar la producció pol·línica amb temperatures més elevades i majors concentracions de diòxid de carboni. Demà arrenquen les semifinals del play-off pel títol a la divisió d'honor masculina de waterpolo. El Club Natació Terrassa visitarà el Mataró en el primer partit de l'eliminatòria, que es presenta clau per les aspiracions dels agarencs de cara a arribar a la final. Repassarem més tard com està la plantilla que dirigeix Dani Nar, però també veurem imatges de la victòria de l'equip femení del natació, que ha acabat la Lliga amb un triomf que li ha permès acabar sisè, la millor classificació de l'equip a la màxima categoria. L'actualitat d'aquest dimarts passa també pel futbol, amb la victòria estèril, això sí, del Sant Cristòbal enfront al Canyelles. I també parlarem d'atletisme, amb la cursa California Sports, que va plegar més de 800 corredors en la seva segona edició. Aquest dimarts s'han conegut les dades de l'atur del passat mes d'abril. En el cas de Terrassa va pujar, encara que de manera molt testimonial, només 3 dècimes. On sí s'ha notat una recuperació en el nombre de desocupats que ha trobat feina ha estat en el conjunt de la comarca. Després de 2 mesos a la baixa, l'atur a Terrassa torna a pujar. Ho fa de manera molt suau, en un 0,3%, amb 74 persones més a les llistes de l'OTG. Avui, doncs, hi ha a la ciutat 22.681 persones sense feina. Això dona una taxa d'atur del 20,12%. Un de cada 5 terrassencs en edat de treballar no té feina. El darrer any el nombre d'aturats ha baixat en 1.832, un 7,5%. A Sabadell, en canvi, l'atur ha baixat a l'abril. Ho ha fet en un 1,1%. 19.556 sabadellencs no tenen feina. També ha millorat la situació laboral a altres grans ciutats com Sant Cugat, Rubió o Cerdanyola. Al conjunt del Vallès Occidental, l'atur continua baixant des del gener. L'abril es tanca amb 80.863 persones que no tenen feina, 557 menys que el març i amb un 0,7% de descens. La taxa d'atur a la comarca és del 17,13%. En els darrers 12 mesos, al Vallès Occidental hi ha 6.687 desocupats menys, amb una disminució del 7,6%. Des de la SACOT es considera positiva la reducció del nombre d'aturats a nivell general i, sobretot, l'increment d'afiliats a la Seguretat Social a Espanya, en 130.765 en aquest mes d'abril, cosa que no succeïa des de l'abril del 1996. La patronal vallesana considera que la prioritat ara és que hi hagi més contractació i que es consolidi la tendència. Per a la SACOT, si l'economia millora, les condicions contractuals també milloraran. Els empresaris també recorden que s'ha de ser prudents i s'ha de tenir en compte l'immigració i el desencís de molts joves que no es registren com a aturats. Canviant de tema, més de 2.000 alumnes terrassencs que fan sisè de primària han començat avui les proves de competències bàsiques. Avui han fet els exàmens de matemàtiques i català i demà els tocarà fer els de castellà i llengua estrangera. Són els 51 alumnes de sisè de l'Escola Ramón y Cajal. Formen part dels 2.147 estudiants terrassencs que aquest dimarts i dimecres fan la prova de competències bàsiques. S'avalua el nivell assolit de català, castellà, llengua estrangera i matemàtiques abans de passar a l'ESO. A tot Catalunya participen més de 72.000 nois i noies. L'examen, que es fa per sisè any consecutiu, ha començat amb la prova de català. Inclou un dictat
d'un text de Sebastià Sorribas i preguntes de comprensió sobre dos fragments més, Moby Dick i un article periodístic de Raúl García titulat El futur de la robòtica. L'alumne també ha hagut de descriure un robot i explicar per què serveix. A segona hora del matí s'avalua el nivell de matemàtiques. La novetat d'aquesta edició és que s'afegeix un full adjunt per respondre les preguntes tancades. Per omplir el full de respostes, els alumnes disposen d'un quart d'hora més per fer la prova. En total, 75 minuts. El nou mètode s'adapta al d'altres països europeus i comunitats autònomes i d'aquesta manera els exàmens es podran corregir de forma més ràpida a través d'un lector òptic. Es calcula que s'estalviaran uns 100.000 euros. Fins ara el dispositiu costava més d'1,1 milions d'euros. Mestres i alumnes, però, consideren que afegeix una dificultat a la prova. Lia una mica, perquè a vegades no veus bé les línies, bueno, una mica liant. Jo primer me l'he marcat en el full, en el quadernet, i després l'he passat, però una mica complicat, perquè és perdre el temps. És temps que tu pots repassar el que has escrit. Els exàmens introdueixen canvis gairebé cada edició. L'any passat va ser l'avaluació de l'expressió escrita en llengua estrangera i es van incorporar quatre nivells d'avaluació de cada competència: alt, mitjà baix i baix. L'objectiu és acostar-se als resultats de les proves PISA. L'Escola Salesians de Terrassa portarà a terme en el proper curs el que es coneix com a formació dual. Els alumnes podran aprendre i fer les pràctiques de determinats oficis en el mateix lloc físic de les empreses amb les quals s'ha arribat a un acord. Formació dual. Aquesta és l'aposta de l'Escola Salesians Terrassa pel proper curs acadèmic 2014-2015. Amb una sèrie de convenis amb empreses del sector elèctric i mecànic, els alumnes, a més de poder fer pràctiques professionals allà, podran convalidar part dels aprenentatges amb la feina que estan fent a l'empresa. A més, podran treballar amb tecnologia més adequada a la realitat actual i amb mètodes de producció realistes i adequats al món laboral. Els cicles professionals en els que s'oferirà aquest nou mètode són els d'electricitat i mecànica. L'implantació del nou model requereix un procés de reelaboració de currículums i de contractes amb empreses. La idea és que a curt termini els cicles que ofereix Salesians Terrassa siguin de formació dual. Els cicles formatius ja d'entrada són cicles molt pràctics, són molt adreçats a preparar en les competències professionals d'un ofici concret. Llavors, tot l'aprenentatge es fa molt en el taller, molt des de la pràctica. La part teòrica sempre és aquella necessària per poder després executar a la part pràctica i, per tant, és moltes hores d'estar exercitant el que serà el teu ofici en el futur. I, per tant, durant 2 anys que dura un cicle formatiu, o un en el cas de comerç, els alumnes estan practicant realísticament el que es trobaran al seu lloc de feina. A més, Salesians Terrassa ha constituït recentment el Consell Assessor d'Empreses, integrat per persones que ajudaran en les decisions que haurà de prendre el centre en temes que afectin a la formació dual. Alguns dels integrants d'aquest consell són empreses del camp mecànic i elèctric, l'Ajuntament a través del Consell de la Formació Professional i el Departament d'Ensenyament a través del responsable dels serveis territorials del Vallès. Aquest nou consell i Salesians Terrassa volen treballar en una formació professional que es caracteritzi pel treball conjunt entre el centre i les empreses. El Consell Comarcal inicia els tràmits per atorgar els ajuts de menjador per al pròxim curs. Entre el 9 i el 21 de juny, els ajuntaments de la comarca hauran de presentar al Consell Comarcal les sol·licituds que han tramitat les famílies. L'expedient per a aquest curs, aprovat recentment, contempla la distribució d'ajuts entre els alumnes d'ensenyaments obligatoris i de segon cicle d'educació infantil de centres educatius públics. Des de l'ens comarcal es destaca que la prioritat de l'organisme és la de donar resposta als problemes de la ciutadania. L'acord amb la Generalitat estableix en 7.600 euros anuals el valor de l'indicador de renda de suficiència de Catalunya per optar als ajuts. Per a aquest curs, les bases establertes amb el Departament d'Ensenyament preveuen l'atorgament d'ajuts al 100% i al 50% del cost del servei. Fins ara, la Generalitat pagava la meitat del servei i els ajuntaments l'implementaven fins a arribar al 100%. L'altra novetat és que els ajuts s'amplien als alumnes de secundària i a l'educació especial.
Josep Calçada, l'home que dimecres passat va cremar la bandera espanyola del balcó de l'Ajuntament de Terrassa, ha demanat perdó i ha reconegut que va actuar malament. En una entrevista amb Josep Cuní a la cadena 8TV, Calçada ha afegit que se sent molt malament amb ell mateix, que ell no és una persona així i que un cop a casa es va adonar que el que havia fet era una bogeria. L'home s'ha declarat independentista i ha manifestat que si va actuar d'aquesta manera és perquè va sentir-se empès a fer-ho per la crispació que arriba de Madrid. Durant l'entrevista, Josep Calçada dona detalls de com va accedir al balcó de l'Ajuntament i com fins i tot va saludar l'alcalde Jordi Ballar. L'home està a l'atur i en el seu compte particular de Twitter va reconèixer els fets. Després de ser detingut per la policia municipal, l'autor de la crema de la bandera va passar a disposició judicial. El jutge va decretar la seva llibertat amb càrrecs. Fins i tot al despatx de l'alcaldia on hi havia l'alt. La Fundació contra el Càncer, FEFOC, i l'Escola Internacional d'Oncologia han guardonat el cantautor Manolo García i l'estudiant de batxillerat Mercè Estapé. A tots dos se'ls reconeix la seva tasca per l'ajuda desinteressada amb l'entitat. La Fundació contra el Càncer, FEFOC, i l'Escola Internacional d'Oncologia premia el músic i compositor Manolo García i l'estudiant de batxillerat artístic Mercè Estapé. L'ex-cantant de l'Último de la Fila, que ha criticat les retallades en sanitat, se li reconeix la seva col·laboració desinteressada amb la Fundació, mentre que Estapé, els seus dissenys han servit per il·lustrar material de l'entitat. Malalties greus, malalties urgents, i no, vingui d'aquí 3 mesos, vingui. Clar, això és una angústia molt gran, és un patir molt gran. Llavors, són qüestions vitals, perquè és la vida, no hi ha res més. Hi ha molts estigmes contra el càncer i m'ha agradat formar part d'això, de l'erradicació d'aquests estigmes. I a més dibuixant, que per mi, bueno, dibuixar és molt important, és com respirar, jo necessito dibuixar cada dia i m'agrada molt i bueno, m'alegra que reconegui el que més m'agrada fer. Aquest dilluns la FEFOC i l'Escola Internacional d'Oncologia han celebrat al Casal Cívic de Can Aurell la tercera edició de l'entrega de plaques en reconeixement a les ajudes desinteressades més destacades que han rebut últimament. Aquest any la FEFOC ha estat escollida la representant a Espanya de la Societat Internacional d'Oncogeriatria pel seu treball en l'àmbit del càncer. Hem fet un estudi molt important que demostra tota una sèrie de creences errònies, com creure que s'encomana, creure que el càncer és un càstig, tenir una actitud molt pessimista, que no val la pena rebre tractament, que no val la pena deixar de fumar, que no val la pena una sèrie de canvis en els estils de vida, i aquest treball el vam presentar i m'han fet a mi representant a l'estat espanyol d'aquesta societat. L'acte ha comptat amb la conferència del cap d'estudis del Conservatori del Liceu de Barcelona, Víctor Estapé, que ha parlat dels grans compositors que han patit càncer. L'alcalde de Terrassa, que ha tancat l'acte, ha recordat el rigor científic de la família Estapé al capdavant de la Fundació i de l'esperança que imparteixen a tots els afectats per la malaltia. La Fundació Antiga Caixa Terrassa vol equilibrar en un termini de 2 anys els seus comptes en la millora dels ingressos i la contenció de la despesa. En aquest sentit, destaquen els organismes de FOPAR i la Llar que poden acabar el present any en dèficit zero. Un creixement de més d'un 15% aquest any i arribar a uns ingressos totals d'uns 10,5 milions d'euros per la seva activitat operativa. Aquestes són les previsions de la Fundació Antiga Caixa Terrassa per aquest any. A més, la Fundació ha pressupostat uns ingressos addicionals al voltant de 3,5 milions d'euros en concepte de subvencions i patrocinis, situant el volum total d'ingressos en uns 14 milions d'euros. Com a resultat d'aquest creixement, la Fundació Antiga Caixa Terrassa obtindria una disminució significativa del dèficit, que el tancament de l'exercici es situaria en uns 450.000 euros, un 30% inferior al registrat el 2013. Actualment, l'entitat es troba treballant perquè en el termini dels 2 propers anys s'aconsegueixi l'equilibri en els comptes per la continuïtat en la millora dels ingressos, la contenció de la despesa i l'increment del rendiment del patrimoni. Paral·lelament, FOPAR ja està notant els primers símptomes d'aquesta recuperació del creixement i és que l'entitat social està experimentant augments de la facturació de l'ordre d'un 12% interanual. La Llar, el Centre Integral d'Educació per Adults, és l'altra fundació que, juntament a FOPAR, poden acabar el 2014 amb dèficit zero si es confirmen les previsions. Al contrari, el centre cultural mantindria desequilibris, tot i que s'estima que es reduirien un 30% en relació al 2013. Així, 2014 es preveu com l'any de la recuperació dels creixements de les activitats de les fundacions després d'uns anys marcats per la crisi i el dèficit.
Segons un estudi liderat per la Universitat Autònoma de Barcelona, el canvi climàtic podria estar augmentant els nivells de polen a l'aire a Catalunya. Els experts alerten que podria resultar un problema de salut pública. El canvi climàtic podria estar augmentant els nivells de polen a l'aire a Catalunya. Així conclou un treball liderat per investigadors de la Universitat Autònoma de Barcelona. I és que les plantes tendeixen a augmentar la seva producció pol·línica en aquest context, amb temperatures més elevades i majors concentracions de diòxid de carboni a l'atmosfera. Els experts alerten que podria resultar un problema de salut pública en el cas de les plantes que asseguren la seva pol·linització a través del vent. Moltes d'aquestes espècies són altament al·lergògenes i amb un clima més càlid les concentracions de pol·len atmosfèric podrien incrementar-se. Aquesta situació estaria relacionada amb augments en la prevalença de l'al·lèrgia al pol·len en població catalana. El treball, publicat a la revista International Journal of Biometeorology, apunta que no tots els tipus pol·línics semblen estar responent d'igual manera al canvi climàtic. L'estudi també assenyala que l'increment es veu més accentuat en arbres que no pas en espècies herbàcies. Aquesta tendència, que ja havia estat observada en altres països d'Europa, ha estat analitzada des de l'any 1994 a diferents punts de la geografia catalana. Amb tot, l'estudi apunta que caldrien més anys de monitoratge aerobiològic per confirmar aquestes conclusions. Agora Terrassa ha celebrat una nova sessió al Vapor Universitari aquest dilluns. En aquesta ocasió, les xerrades han tractat sobre qualitat de vida urbana i cohesió econòmica, social i cultural. El proper 12 de maig se celebraran les properes sessions, també al Vapor Universitari. Agora Terrassa es presentava als ciutadans el 25 de novembre passat com un procés participatiu impulsat des de la societat civil que vol preparar la ciutat per afrontar amb garanties els reptes de present i futur. Es planteja com una alternativa singular al debat convencional. Moment ara pels esports amb Joan Gutiérrez. Molt bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Comencem parlant de Connotació Terrassa. I de waterpolo. De waterpolo. Avui tenim un bloc ampli de waterpolo. Perquè demà comença el que es pot dir l'hora de la veritat. Les semifinals del playoff de la Lliga de Divisió d'Honor masculina. La família també la repassarem, va acabar l'altre dia la competició regular, però hem de començar parlant d'aquest equip masculí, com diem, arriba a la final, és l'objectiu del club Natació Terrassa, que demà inicia aquestes semifinals amb dalt playoff pel títol a la piscina del Mataró. Tot i començar jugant a fora, Dani Nar confia en la seva plantilla perquè considera que el seu equip arriba en el millor moment de forma de la temporada. Club Natació Terrassa i Mataró Quadis busquen a partir d'aquest dimecres a la tarda el premi del subcampionat de Lliga en el primer partit de les semifinals del play-off pel títol. Treure-li a l'Atlètic Barceloneta, que disputarà l'altra semifinal amb el Mediterrani, sembla ara per ara força complicat. El primer punt de l'eliminatòria es juga a la piscina exterior Joan Serra de Mataró, ja que l'equip de Beto Fernández va acabar pitjor classificat a la fase regular. El conjunt de Dani Nart ha preparat a consciència aquest partit i ha treballat sense sostre a la piscina de 50 metres de l'àrea olímpica per a una millor adaptació. Toca guanyar per sentenciar l'eliminatòria dissabte. I avui dia jo puc dir que ens podem trobar el millor Terrassa de la Lliga, de la temporada. M'espero un partit doncs, com el que som, dos equips molt igualats, dos equips que tenim solucions, bones defenses, un partit on probablement s'imposin un altre cop les defenses com va ser el partit d'allà, i que es resoldrà una mica per l'encert, per l'eficàcia que tinguem les nostres operacions en atac i en defensa doncs, aquell equip que sigui molt més disciplinat. Jo crec que és clau començar bé la competició amb una victòria al seu camp, que és una de les seves armes, piscina descoberta, tenen molt bé agafat les mesures de la piscina i jo crec que és clau aquest primer partit. I amb ganes de fer-ho molt bé perquè el premi és molt important, és arribar a una final. Els precedents d'aquesta temporada són favorables al natació. A Mataró es van empatar a 5, mentre que a Terrassa els agarencs van completar un gran partit i van guanyar per 13-5. Dos enfrontaments que han estat claus perquè els de Nart hagin acabat en segona posició a la fase regular. Per aquest partit, el tècnic terrassenc no podrà comptar al 100% amb Òscar Carrillo, màxim golejador del seu equip i tercer de la Lliga, per molèsties a l'espatlla dreta. El segon partit de l'eliminatòria tindrà lloc dissabte a les 6 de la tarda a l'àrea olímpica, escenari també del tercer, si fos necessari, diumenge a la 1 de la tarda.
Mentre l'equip masculí afronta els play-off, el femení va posar punt final a la temporada amb el darrer partit. El conjunt de Xavi Pérez va derrotar el Dos Hermanas de Sevilla, en el que va significar el comiat de Lourdes Rubio, que deixa el waterpolo després de més de 10 anys al club. L'equip femení de waterpolo del Natació Terrassa ha tancat la Lliga amb una victòria per 10-5 contra el Dos Hermanas de Sevilla, un triomf que ha permès a les agarenques acabar amb la millor classificació del club en les seves 4 temporades a la Divisió d'Honor. Després d'una novena i dues vuitenes posicions, el conjunt de Xavi Pérez ha acabat la competició en 6è lloc. Tot i que era un partit intrascendent per als dos equips, el Natació Terrassa ha signat una arrencada magnífica. Un parcial de 5-0 entre el primer quart i els dos primers minuts del segon ha encarrilat la victòria agarenca. El descans arribava amb 7-2. A la represa, les agarenques han continuat mantenint la intensitat en defensa i han eixamplat les diferències amb 2 gols més. El conjunt andalús no ha vist porteria fins que quedaven 3 minuts per al final del partit, maquillant el marcador. Un triomf que posa la cirereta a una gran temporada. Molt content per balanç de la temporada, crec que hem fet una molt bona campanya. Hem millorat respecte a l'any passat i això és el que buscàvem, créixer cada any una mica més i això hem fet. I el partit d'avui és una mica la línia dels últims partits, de les últimes setmanes, que estan molt enxufades. Ens ha fet ara curta la temporada perquè és en el millor moment és quan hem acabat i molt content, molt feliç i a descansar ara per l'any que ve donar més guerra. El partit ha significat també el comiat de Lourdes Rubio, que deixa el waterpolo després de més de 10 anys en natació. La terrassenca, que ha viscut en primera persona tots els èxits de l'equip, ha tingut el seu homenatge tant a la grada com al final del partit per part de les seves companyes. No deixem el waterpolo, però parlem d'una vessant més lúdica. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa i el Natació estan duent a terme al llarg d'aquesta setmana la promoció de xap-polo a l'àrea olímpica. Es tracta d'una adaptació d'aquest esport que permet als més joves poder practicar un esport que en circumstàncies normals és una gran complexitat tècnica i física. Les sessions d'una hora estan dividides en dues parts, una on es realitzen explicacions i moviments bàsics del waterpolo i una segona on les noies i els nois posen en pràctica aquests consells en partits en un terreny de joc de dimensions molt més reduïdes. Ara és el segon any que es du a terme aquesta activitat, però on passaran més de 800 alumnes de 13 centres de primària i de secundària de la ciutat. Aquest dimarts ha estat el torn dels alumnes dels col·legis Goya i Joaquima de Vedruna. Victòria intrascendent del Sant Cristòbal. L'equip parroquial, amb el descens ja consumat, va superar per 2-1 el Canyelles en un partit que era més important pels visitants que lluiten per no baixar de categoria. El Sant Cristòbal ha sumat aquest diumenge la 5ª victòria de la temporada després de guanyar 2-1 al Canyelles, un equip que lluita per mantenir la categoria al municipal de Can Anglada. Un triomf, però, que arriba tard per als parroquials que la passada jornada van confirmar el descens a la segona catalana. El Sant Cristòbal ha fet un bon partit, però, com ha estat la tònica durant tota la temporada, no ha estat encertat a l'hora de transformar en gol totes les ocasions que generava. La recompensa al major atreviment dels agarencs en atac ha arribat al 9 minut 18, quan José Sánchez ha fet l'1-0. L'equip de Toni Arjona i David Hinojo ha pogut fer el segon, però ha estat el Canyelles qui ha marcat abans el descans. A un minut per al final del primer temps, Canyi ha engaltat un xut per batre Dani del Río. En la segona meitat, el Sant Cristòbal ha continuat buscant la porteria visitant, però sense encert. La clau del partit ha arribat en el minut 71, quan Dani Zaragoza ha comès penal sobre Toni. Del Río ha endevinat el llançament de Canyi i del possible 1-2 ha passat el gol de la victòria agarenca, en una clara errada de la defensa del Canyelles, que Néstor ha aprofitat per donar els 3 punts al seu equip en el minut 87. Tot i que queden 4 jornades per acabar la Lliga, el club parroquial ja treballa en la pròxima temporada. El futur més immediat és empezar a hablar ja con algunos chicos de aquí para la próxima campaña, los que quieran continuar aquí y los que el club quiere que continúen aquí. Y a partir de ahí, pues, intentar consolidar la plantilla lo antes posible, hacer una plantilla competitiva y compensada en todas las líneas y a partir de ahí pensar en el ascenso. Dissabte, el Sant Cristòbal visita el Farners, un equip que encara no té garantida la permanència a la primera catalana.
Més coses, més d'un miler de corredors, incloent-hi els més petits, han participat aquest diumenge en la segona edició de la cursa California Sports, prova homologada com a campionat de Catalunya. Omar Oxfi i Míriam Ortiz es van imposar en la categoria masculina i femenina, respectivament. Fins a 800 corredors han pres part de la sortida de la segona cursa California Sports, tot un èxit de participació gràcies al bon temps i al bon ambient que han creat les condicions immillorables per córrer. La sortida i l'arribada es trobaven davant de l'establiment California Sports, al carrer Tren de Baix. Els corredors havien d'afrontar 2,5 km en sentit ascendent i la mateixa distància en sentit descendent, amb la Rambla d'Egre com a eix vertebrador de la prova. La gran novetat d'enguany, tot i la curta vida d'aquesta cursa, és que ha estat campionat de Catalunya, un títol que fins ara no estava homologat per la Federació Catalana en aquesta distància. Tot just és la segona edició, però pels responsables aquesta prova ja s'ha consolidat a la ciutat. La previsió és seguir apostant perquè veig que, o veiem que la gent està contenta i si n'hi ha participació és que la gent li agrada. I nosaltres, com els organitzadors, també som atletes, perquè dins del Club Esportiu California Sports som atletes, doncs això ho vivim i ens agrada i és satisfacció doble, no? Veure que és participativa i a la vegada que la gent està disfrutant i l'agrada, no? El campió d'aquesta segona edició ha estat Omar Oxif, de la Joventut Atlètica Sabadell, que ha fet un temps de 14 minuts i 48 segons. La carrera és molt curta i són 5 quilòmetres. Hemos subido un poco a un ritmo, van cambiando, pero en la bajada hemos hecho unos cambios y en el kilómetro 3 me fui solo hasta el final. En categoria femenina, la primera en creuar la línia d'arribada ha estat la corredora de l'Agrupació Atlètica Catalunya, Míriam Ortiz, que ha aturat el cronòmetre amb 17 minuts i 17 segons. Iba con unas molestias y hoy venía un poco así dudosa. Y en principio quería salir controlando un poco la carrera detrás de la primera, pero yo corro, mi manera de correr es salir tirando y quien pueda que me siga. Y bueno, y así lo he hecho, he salido. Los 2,5 km eran subida, que a mí la subida me gusta porque me va bien, pero luego ya a partir de kilómetro 3 se me ha hecho un poquito pesada, aunque a pesar de ser bajada, pero bueno. Una hora abans de la prova d'adults s'han fet les curses infantils amb una distància inferior i que han comptat amb la participació de 160 nens i nenes. Doncs fins als més petits van gaudir del dia de running que va haver-hi diumenge, la Rambleta del Palalegre, Laura, tota la Rambla cap amunt, però hi ha una segona cita, la setmana vinent, això no para, dia 18, hi ha la tercera cursa de Vallparadís. De Vallparadís, que són 5 quilòmetres i 10, no? Són 5, 10 i també hi ha la prova d'infantil, dels més petits. Doncs a veure si ens animem. Amb la de 5, jo, Unió Atlètica Terrassa.com hi ha tota la informació, a la pàgina web de la UAT. Moltes gràcies, Joan. Vinga, fins demà. Fins demà. Adéu. Una exposició simultània a totes les biblioteques de la Biblioteca Central i la xarxa serveix per difondre durant aquest mes de maig els hàbits de vida saludables entre els nens i nenes de 0 a 12 anys i les seves famílies. Forma part del programa TAO de Salut Infantil que promou una alimentació equilibrada i variada a més d'activitat física regular. D'aquesta manera es pretén estimular els hàbits adequats de descans i intervenir de manera transversal sobre els factors psicològics, emocionals i la relació familiar i social. L'exposició compta amb una mostra de llibres i materials i està organitzada pel Servei de Salut i Comunitat de l'Ajuntament de Terrassa, la Fundació TAO i la BST Xarxa. El grup terrassenc Cayo Malayo estrena nou videoclip. La formació, nascuda fa una dècada a Terrassa, ha creat tres nous temes i avui ens acomiadem amb un d'ells, el Circ Nacional. Amb el seu ska ple de ritme, energia i fusió, marxem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció i fins demà, que vagi molt bé, molt bona nit. Que no t'apliquin més batalles amb antigues esperances, que no es parlin d'il·lusió, estem falta en corrupció. El jovent ja no es fa gràcia, ser l'instrument del sistema ja i el menjar dels peixos grans. Amb el truc